que la província de Castelló es pugui utilitzar com a trampolín per agarrar impuls a aquells grups amateurs, a aquells grups jovens que vulguin triomfar en el món de la música. La província de Castelló sabem tots que és coneguda per els diferents festivals que se fan, festivals on podem escoltar a grups de primera línia, però creiem que també s'ha d'apostar per aquells grups nobles que tinguin il·lusió de promocionar-se i estan treballant en el món de la música, especialment del pop i del rock.